Hola, benvinguts a l'exposició Traç més color igual emoció. En aquesta primera sala, que he tingut la sort de poder exposar l'àmbit Sant Lluc d'Olot i està dividida en diversos apartats, he pogut disposar d'aquesta sala per exposar el color. Els últims quadres que he fet en color d'aquest temps dels últims de l'any 21, de l'any 2021, tot i que hi ha algun quadre, com per exemple aquest, que de títol porta, no recordo quin títol, a significar l'efecte, que aquest el vaig començar el 2016 i l'he acabat aquest any. Per mi és una obra totalment acabada i doncs n'estic satisfeta. La meva forma de pintar és processual. D'una pinzellada, faig una pinzellada, d'aquella pinzellada em porto una altra, no tinc res meditat, no tinc res pensat i em va sortint. I tot és fruit de la intuïció, però tot i així deixo reposar els quadres i al cap d'un temps, d'un mes, de 2 setmanes, de 3 setmanes, depèn de com, doncs el torno a revisar i torno a valorar què és el que a mi m'agrada i què és el que no m'agrada per poder-ho esmenar. Llavors, a part que és intuïció i que és totalment lliure, doncs no vol dir que això llavors l'últim moment no sigui totalment pensat fins que tinc el treball totalment aconseguit i em sento bona, vull dir, per poder-ho presentar. Hem deixat la part de color i ara passem a la part de traç. El traç, doncs, en diferents tècniques, ja sigui a través de pinzell i sec, ja sigui a través d'inventar-me noves eines per treballar, ja sigui a través de reserves. Aquí hi ha diverses tècniques, però sobretot he pogut incloure aquí en aquesta sala la part dels negres. Va haver-hi tota una temporada molt llarga que em dominava amb els meus quadres el negre. Èpoques de la vida que vaig passar. I aquí he pogut fer una mica un tast de tota aquesta col·lecció que tinc de negres. Espero que us agradi, que algun d'ells us pugui emocionar.